seria com els corredors i corredores, el moment de fer una mica de balanç, de fer balanç de tot el que has fet durant l'any i també de fer els propòsits i els desitjos de l'any següent. I aquesta cursa marca el tancament, però també els projectes del següent any. I a més també té una altra funció que jo crec que compartim tots plegats, augmentar la participació femenina en aquestes curses de 10, estem al 31%, em sembla, i esperem anar creixent també en aquesta... Aquí al faristol el senyor José María Santos, representant Libertat. Molt bé, moltes gràcies a tothom per venir aquí. Jo seré molt breu, o sigui, jo al final soc un corredor popular. Jo disfruto les curses que patrocino i les que no patrocino. I la veritat que podem tenir goig d'una ciutat com la que tenim, del nivell de corredor que tenim. I aquesta cursa nosaltres, jo no sé Marta, però igual de los últims 15 anys, excepte un parèntesis de 2 o 3 anys, al igual hem estat sempre com patrocinadors. Vull dir que pràcticament som una entitat històrica en ella. Le tenim molt de carinyo, ens passa igual que a tu, per dues raons, perquè no solament és una cursa molt ràpida i que té aquest perfil professional en l'última de l'any, sinó perquè també hi ha un bon rotllo a la cursa que és impressionant. O sigui, no sé si és... Gràcies, bon dia a tothom. Jo l'any passat volia córrer la cursa, però no la vaig poder córrer i us explicaré per què. Perquè em van dir, escolta, quan s'acabi la cursa has de donar els premis. I vaig dir, bueno, perfecte, corro i dono els premis. Però em diu, no, però tens que córrer en 40 minuts perquè has de fer 10 quilòmetres en 40 minuts perquè s'ha de donar temps per anar a donar els premis. Vaig dir, deixem-ho fora. Jo ho faig en 55 o 60 minuts. És el que arribo, no puc arribar més. Bueno, fora bromes, per nosaltres l'afició que hem Cursa dels Nassos porta el nostre nom. Per nosaltres és un honor de veritat poder patrocinar aquesta cursa per dos motius, us diré dos motius que crec que són interessants. Una perquè Fisiocrem sempre ha estat relacionat amb el món de l'esport, amb el món del fisioterapeuta, dins de l'esport, especialment el món del running, el món de la medicina esportiva i per tant per nosaltres té tot el sentit del món que aquesta cursa sigui Fisiocrem Cursa dels Nassos. Però hi ha un segon motiu que només aquest any puc explicar i és que també coincideix amb un aniversari de la nostra companyia. És un orgull poder patrocinar això perquè aquesta és la cursa, diguem, dels nassos de Barcelona i la nostra companyia va néixer el 1838, és a dir, aquest any fem 180 anys. Bon dia, Marta Carranza, patrocinadors, Javier, José María, Lluís, president de la Federació Catalana de Lluendes, amics, també col·laboradors i altres patrocinadors de Coca-Cola, Doctor Pordoi, els ambaixadors, que tenim aquí avui 12 ambaixadors de diferents països representant a diferents països dintre de la cursa. Molt bon dia a tothom, gràcies per assistir. També com no agrair a l'IBE i a l'Ajuntament de Barcelona per la confiança. Ja portem, aquesta és la 5a edició, 3 com a direcció executiva i la veritat és que molt content. Ara mateix, com a falta de tants pocs dies, la veritat és que anem de bòlit. Com els 365 nassos de l'Ajuntament. Doncs aquest és l'home dels nassos. Sí. Toma la casita.